Molt bé, aquest és el vermut que al final hem fet, perquè em sembla una mica pobre, no? Nanu, aquí, escolta, això sortia del teu sou. O sigui, ja, això vol dir una mica el meu sou quin és, eh? Escolta, bon vermut, aquestes hores del migdia, eh? Felicitats. Vermut, bon profit a tothom, eh? Salut, gràcies. Boníssim. Escolta'm. Senyors, jo us he de deixar. No. Has de marxar? Ah, què dius? Però si jo estava al seu home, costat, no. Tinc, un dinar un a les dues amb els meus sis fills, les sis nòvies dels meus fills, ostres, la meva dona i la iaia. I cada iaia l'haig de vigilar perquè menja molt. Només té una dent, però com li treballa. Escolta'm, doncs, si has de marxar, Rai, alerta amb el cotxe. La família és de família. Moltes gràcies. A tu, per haver vingut a la Gran Vida. Moltes gràcies. I molta Gran Vida per tu. Gràcies, Joan. Moltes gràcies. David, si vols venir tu i aprofita. Gràcies, eh? Que vagi bé el dinar. Recorda tothom. Moltes gràcies. Adéu, adéu. Perquè volíem parlar, no sé si a nivell de convivència de parella, que és el tema una mica que jo volia introduir, els peus són importants, ja que tenim el president del Col·legi Oficial de Podòlegs de Catalunya, perquè jo me'n recordo, a vegades, allò de la frase aquella de tinc els peus freds, si em pots fer els peuets i escalfar. Perdona, puc dir una coseta dels peus? És una manera molt d'apropar-se quan els dos, quan el matrimoni està... Clar, el que deia els peuets. Començant pels peuets. Això sí que els tenim en compte. Són peces de gran sensibilitat. Mm. Hi ha les dues vertents, no? O sigui, això que dieu, tinc els peus freds, o hem caminat molt i em fa mal perquè no em fas un massatge, i a partir d'aquí la cosa pot collar més. O bé quan comencen a tindre la salut i llavors separa la parella això que no veig. Això pot matrimonis, eh? Això trenca tot. Vostès com ho porten, el matrimoni? Quants anys porten? Perfecte. Quan, jo no me'n recordo. 51. 51. Haurien passat les noces d'or. Sí. Felicitats, eh? Gràcies. Per exemple, un brindis, eh? Felicitats. Bueno, el dic, això està molt bé. Ho van fer. Avui dia que tothom se separa de seguida... Com estem en crisi, l'or no va ser or, va ser simulat, eh? Trini, podem explicar-ho, perquè, escolta, l'or no va ser de veritat, va ser de trampa, va ser de cine, va ser de atrezzo. Com ha anat aquesta? Ha estat una gran vida, en aquest sentit? Home, hi ha hagut de tot, hi ha hagut tempestats, hi ha hagut calma, hi ha hagut de tot, però jo considero que la convivència és saber després fer les paus, diguéssim. Mira, escolta una cosa. La clau és aquesta. No em deixa parlar. És que a mi em fa gràcia perquè... No, escolta, és que si... A vostè l'heu de tallar, eh? A mi m'ha dit... Si tu parles, no parlarà ningú, per favor. Sembla que vegin els meus pares, jo. Clar, escolta, un diu una cosa, l'altre, catacatà. Perdona, però és que... Veig mal rotllo, no? Però és veritat, no, estava parlant jo i estava dient que... Com sempre parles tu. Però deixi-la acabar la seva senyora, home. Vale, perdona. Gràcies, Juma. De res. I gràcies per haver-me deixat entrar al quart. Home, no, això el regidor. Un altre dia tornaré. Gràcies a mi. Casa seva. Gràcies. Jo penso que després, ja que sapiguem, no perdonar, perquè no estem parlant aquí de drames, però sí afluixar una mica, i per això avui dia les parelles crec que no aguanten, perquè no saben cedir una mica, o sigui... No hi ha problemes grossos, els problemes grossos són quatre a la vida. La vida quotidiana, doncs has de dir, ara vull que em rentis els plats. Doncs no, no s'ha de demanar així, s'ha de ser... Dolçó. Deixa'm dir una cosa que dolçó, si no... Dolçó. Bueno, parla. La diu Sant Pau ja va dir que per moltes coses que passin durant el dia, no dormiu mai donant-vos a l'esquena. Això és importantíssim. Això ja consta a la Bíblia. Bé, fixa't tu si fa anys que és antic, això. No s'ha de dormir mai d'esquena. No, que és que hem dormit alguna vegada d'esquena. Mai, mai. Això no, mai. Jo crec que també hi ha un tema de costum i de generacions. Jo crec que la vostra generació sí que totes aquestes pautes funcionen. A la gent jove d'avui no li parlis segons què? De guanta, de suport, això... Si tinc una alternativa, i avui dia... sobretot la dona, té una alternativa si treballa, cosa que abans no tenia, home, segons quines coses... Parlant de sexes i de dones, què venen més a les consultes dels podòlegs? Els homes, les dones, qui se'n preocupa més dels peus? El president del podòlegs del Col·legi Oficial de Catalunya. Tot s'ha d'ahir, no? No li preguntem això, però les dones. Les dones venen molt més que els homes. La dona es cuida més de tot. També pateixen més, perquè abans de fer la pregunta a la senyora, els peus, aquestes sabates de taló, que estiguen més als peus, i dius, on vas amb això? Li fan patir, perquè li fan portar unes sabates estretes, de salon, talons alts, amb la qual cosa són més patidores. I això li fa... tindre molts problemes. I permeti'm una pausa. Oi que molts homes que hi van és perquè la senyora els hi ha dit? O la parella? No?
Tampoc ho preguntat això. Això no ho pregunto. De part d'aquí bé. No ho sé. No, perquè a vegades has d'anar al podòleg, has d'anar al podòleg, has de comprar-te una crema. Jo sempre faig el que ella diu, eh? Cuidado, que consti. Jo vaig al podòleg perquè ella diu que és el podòleg que et toca. Com ha de ser, com ha de ser. Com ha de ser, com ha de ser. Mira, malament va si l'home no fa el que la dona diu. Això també és veritat. També és veritat. Jo faig esport, senyor Galla, i també suposo que m'he de cuidar una mica dels peus perquè faig futbol sala, que això em diuen que és el pitjor que pot fer, i de fet ja porto unes plantilles, perquè tinc els tendons una mica fotudets i els peus me'ls he de mirar de tant en tant. Ben fet, sí, tots els esportistes, ara s'ha posat de moda fer esport i està molt bé, perquè el culte del cos està molt bé. Home, però el meu cos tampoc és que sigui. El peu, igual que gastes diners amb la raqueta del tenis o del pàdel o del palo de gol, preocupa't de posar-te unes sabates adequades per l'esport que tens que fer i que et protegeixin aquest peu. Moltes de les lesions que es donen al peu venen per un mal calçat esportiu. Doncs és important, ja que parlem de la convivència, ja sabem que també hem d'anar al podòleg de tant en tant. També una patologia dolenta, vols una patologia de peus, pot perjudicar bastant la columna vertebral. Tot, ja ho hem dit abans, sí. Això és important. Ho sosté tot el peu, agafa tot el pes, agafa tot, predica tot. Aquest exemple que ha donat vostè de dir són el pilar de la columna pel qual s'aguanta l'edifici, una casa, una columna, la base és els peus. La base és els peus, i la base trontolla tot el que està per sobre. Tot es torna malament. I en la seva parella, quin és la base? Tots dos, un peu esquerre i un peu dret, cadascú? Perquè suposo que en la parella és important el 50-50. Ja té un peu perfecte de senyora, el 36,5. Jo tinc el 43, jo tinc peu d'atleta, escolta, el 43. Com jo també tinc el 43. Ja té el 36, té peu de senyoreta. Ara a mi em comença d'això. No, jo volia fer una, ja que estem en una tertúlia, quan un marit ronca, o la dona ronca, el diva... No, tu no, amor meu, tu no. Ho has dit tu, eh? Jo no. Estic fent suposicions. General. Estic fent suposicions, no? I senyalat amb el dit al meu marit. No és ronca, respira fort. Exactament. Bueno, quan una persona ronca és motiu de divorci, o sigui, un pot demanar la separació. La mala olor de peus, que no té... Vaja, acabes de llençar una bomba, aquí. Sí, no, això està... Jo ho he llegit moltes vegades i a tu t'ho he ensenyat moltes vegades. És motiu de divorci. De divorci, sí. La mala olor de peus també podria ser motiu de separació? És molt desagradable, la mala olor en general és molt desagradable, perquè normalment la mala olor va acompanyada d'una mala higiene. O sigui, els peus fan mala olor perquè no hi ha una higiene correcta o adequada al peu. Però totes les malalties que poden donar males olors, si les tens tractades... Si apliques l'aigua a sabó, moltes es podrien pal·liar. Moltes es pal·lien. Per què hi ha peus que de seguida suen més que d'altres? Per el tipus de suor que té. Cada persona té un tipus de suor diferent, amb més acidesa o menys acidesa, i això provoca que fermenti totes les bactèries que tenim a la pell. I el fermentar la bactèria és quan ve l'olor. Tu pots fer esport i estàs suant completament, i no tens una mala olor. Ara, si aquella suor no vas a la dutxa i et rentes i comença a fermentar, al cap d'una estona passes pel costat i la planta cau. Tronya tot, tio. Mala merda. És el que passa als peus. Llavors, una mala olor, jo no sé els juristes el que dirien, però... No, però pot ser, pot ser. A lo millor podria ser, no? Has donat dues... Jo això del roncar... Jo crec que m'has obert dues línies de treball. Home, aquí tenim aquest senyor que és regidor, que passa hores aquí. Sí, jo em passo aquí. Sí, la televisió de Badalona, dret, i suposo que també s'haurà de mirar, més que els que estan a l'oficina i estan asseguts. Parleu de l'assumpte de caminar per la platja, que diuen que és tan bo, les revistes del Corazón diuen molt això. És bo o és un mite? Caminar per la platja. Caminar per la sorra de la platja, president. És bo, vale? És bo. Caminar amb el peu descalç per terrenys irregulars, sigui la sorra de la platja, que és agradable, herba, o aquestes pedres rodones dels rius, això és bo. El problema que té caminar per la sorra de la platja actualment, i és que si després de caminar per la sorra no fas una bona higiene, ara ens estem trobant que estem agafant fongs, berrugues, de tot tipus d'infeccions que hi ha a la sorra. Llavors, caminar per la sorra, bo. Però inclús a les platges aquestes de la Costa Brava de pedres, això fa molt de mal. Perquè no estem acostumats. Ah, és a dir, que ho haig de provar més. Exactament.
És l'hàbito. Amb els indis anaven descalços, tu. Entre l'aigua freda de la Costa Brava i les ditxoses pedres, jo és que no em banyo l'estiu. I aquest estiu que ha fet aquest temps meravellós... Perdoni, però a casa es banyen, no? A casa es dutxa. Sí, home, en dutxo. No, no, és net, el de Vitus és net. Però és espantós, a mi em fan molt mal els peus. Potser és degut a que estic moltes hores dret i faig poc exercici, però caminar sobre roques a mi em mata. Ara, seriosament, el que està a hores dret d'en peus, els que treballen en un bar, en una botiga, quan han d'arribar a casa, allò de només descansar els peus, potser haurien de fer algun tipus d'exercici de recuperació? Sí, esclar. Una de les coses que moltes vegades passa és que diuen, arriben a la consulta, fa mal els peus. Següent pregunta, quantes hores vostè està de peu? 14 hores perquè estic a l'hostaleria. Evidentment, el peu té que fer mal. No és que tingui una patologia, és que té un sobreesforç. Llavors, aquestes persones, primer, tindrien que portar un calçat adequat, d'aquests que diem 24 hores, que són que amortiguen el peu, i segona qüestió, quan arriben a casa, fer un tractament que pot ser el de la iaia, aigua, sal i bicarbonat, que això, tal. O si voleu, hi ha cremes d'aquestes que donen fredor i que ajuden a relaxar la musculatura, hi ha cremes que són relaxants musculars. Doncs arribes a casa, et fas un bany, et poses aquesta crema i el peu no et farà mal. Doncs... No per aquesta gent que esteu de peu tanta estona... Hem de marxar, senyora, perquè m'estan dient que hem de marxar. I caminar sobre les baldoses, la rajola de casa, és bo, no? No gaire. Per tot el terreny que és ciment, baldoses, alquitrà, tot això és massa dur. El que no és bo és passar-se de temps a la tele. Hem de plegar perquè ja és hora d'anar a dinar. Per tant, moltes gràcies, president de Valla, per haver vingut aquí al nostre primer programa Gran Vida. L'esperem i el convidem altres dies, més sabent que hi ha marmut. Matrimoni Forcadell, moltes gràcies per haver vingut. Bueno, vostès. Poden tornar, m'anava a preguntar, no? Poden tornar. Escalfa'm l'aigua, que farà... David, moltes gràcies per la feina, gràcies a tothom per la seva paciència. Ens veiem el proper dissabte, aquí, d'una a dues de la tarda, a la Gran Vida. Ja ho veuen, ens agrada gaudir i compartir-ho. Adéu-siau, fins aviat. Salut, bon profit. Salut. Salut.